Hola, bon dia, jo soc Aitana Muñoz Guedo, soc animadora i soc mestra especialista en igualtat i coeducació. Com a animadora desenvolupo projectes socioculturals i de desenvolupament comunitari i com a mestra me dedico a la formació familiar i docent en matèria d'igualtat i diversitat. Enguany m'incorpore per primera vegada a l'equip de formadores de la FAMPA i estic encantada d'estar així amb vosaltres. Quan parlem de coeducació, no ens estem referint solament al fet de juntar a les xiquetes i els xiquets en una mateixa aula i educar-los, sinó que ens referim a una educació que va més enllà de l'educació mixta. La coeducació vol dir educar en igualtat i diversitat, entre altres valors, cap a una convivència democràtica. Este terme, encara que té un origen a l'escola, cada vegada més ho estem traslladant a tota la societat i a les famílies, perquè l'educació no només és l'educació formal a les escoles, sinó que també és l'educació informal i no formal, principalment les que les nostres filles i fills reben a casa, com a primer espai de socialització. Dins d'aquest context, les meues 3 propostes són les següents. Aquesta xerrada ens donarà una visió general del desenvolupament dels nostres fills i filles i de com acompanyar aquests processos per tal que els nostres fills i filles reben aquests valors que comentàvem que són indispensables per a conviure en una societat democràtica actual. En quant a aquesta xerrada, també és important entendre que quan parlem de desenvolupament no ens referim només a creixement, sinó també a maduresa i a complexitat d'estructures. Per tant, parlem en termes de capacitats tant intel·lectuals com físiques. Una activitat adreçada a mamàs, papàs i educadores d'infantil i primària per tal d'aprendre a elaborar itineraris de lectura amb qualitat pel que fa a la literatura com a eina d'expressió humana i també pel que fa a les temàtiques i els valors implícits o explícits que trobem en aquests contes i llibres. Aleshores, a aquesta activitat li hem dit donem joc a la igualtat fent un joc de paraules entre joc i joc. I ja vos dic que és una activitat completament pràctica per tal que descobrim que les joguines, els joguets, no tenen ni sexe ni gènere i que és fonamental que les nostres filles i fills puguen accedir a tot tipus d'activitats per tal que es desenvolupen al màxim les seues capacitats. I això és tot. Moltes gràcies per escoltar-me i espero veure-vos a totes i tots en el curs que ve. Gràcies.